hem convocat aquesta vaga, aquesta manifestació, principalment per exigir al govern i a la Secretaria d'Universitats i Recerca que apliqui la rebaixa del 30% de les taxes que es va aprovar l'abril passat al Parlament de Catalunya. Després de la seva aprovació, que bàsicament va ser forçada gràcies al moviment estudiantil, la pressió que van fer als carrers, ens vam trobar un primer semestre on vam organitzar una mobilització, que va ser el 17 de novembre, amb diferents sindicats d'estudiants, diferents sindicats de professorats i fins i tot s'hi van sumar rectors i rectores de les universitats públiques catalanes. Després d'aquesta mobilització on exigíem que se comencés a aplicar, que se posés en marxa la rebaixa del 30% de les taxes, el govern i en concret Arcadi Navarro, el secretari d'Universitats i Recerca, va comparèixer al Parlament diguéssim anunciant que es congelaven les taxes i que no s'aplicaria aquesta rebaixa del 30% que demanava tota la comunitat educativa. Veient l'immobilisme del govern i la Secretaria d'Universitats i entenent que no podem permetre més estratègies d'elitització a la universitat i entenent també que els preus que hi ha ara i sobretot després de la pujada del 66% de les taxes es clouen a la classe treballadora de l'accés als estudis superiors, hem convocat aquesta vaga per tornar a fer pressió dels carrers, una mica, com diu el lema, no? Per passar l'ofensiva, per fer un pas més enllà i ara sí, prendre els carrers de veritat i posar el focus en la Secretaria i el Govern perquè realment comencin a aplicar la moció. Qualsevol lluita s'ha de fer sempre a nivell col·lectiu perquè a nivell individual es poden canviar petites coses però mai el que és no, la força de tot un sistema que evidentment té moltes més estructures i moltes més eines que nosaltres per poder imposar les seves normes del joc i crec que és molt important per mi la militància en el sentit de que no, es comparteix una lluita, es tenen uns objectius comuns, com són els d'aquesta vaga, que a més són completament legítims i hem vist, no, històricament també, que el coordinar-nos, l'organitzar-nos és quan hem aconseguit més coses.